Bé, bona nit. Gràcies a tots per l'esforç que heu fet de desplaçar-vos en un dia tan complicat com avui fins aquí per acompanyar-nos amb aquesta presentació de la candidatura d'Andorra la Vella. En primer lloc, agrair l'esforç i la dedicació dels nostres candidats, avui és Andorra la Vella, però de tota la resta que tenen repartits per totes les parròquies. Agrair el suport de les persones que estan fent possible que puguem treballar de valent, totes les persones que estan amb nosaltres a la seu del partit, totes les persones que no són candidats i ens estan ajudant a trucar a la gent, a fer el porta a porta, a penjar cartells. Veiem amb ells una il·lusió que cada dia ens dona més ànims i que realment ens reconforta. I per últim, també agrair, com no, a les famílies dels candidats que porten 15 dies que no els veuen per casa i que realment esteu fent tots plegats un esforç magnífic i un exercici de comprensió i de compartir amb la resta de ciutadans del país la persona que us estimeu. Sento un orgull immens com a president del partit poder fer una campanya en solitari com a partit liberal, com a liberals d'Andorra, una cosa que fa un any ningú imaginava. Nosaltres, els que estem a l'executiva, el Salus, el Jordi, la Judit, el Manan, el Ferran, sovint parlàvem fa un any d'un somni, una cosa que ens agradaria que succeís, i us he de dir que aquest somni per nosaltres ja s'ha fet realitat, que era que un partit, el partit més antic del país, el partit que ha tingut més anys de responsabilitat política, es tornés a presentar amb la bandera ideològica que sempre ha tingut, que és la liberal. Hem estat capaços, com deia el Salus, i ho explicava molt bé, de fer un projecte de regeneració. Hem estat 4 anys picant pedra, escoltant les crítiques de molta gent que com a partit seriós ens tocava afrontar. Hem estat capaços de mirar els ulls de la gent i defensar també sovint la feina que hem fet, perquè un partit polític que és seriós, que creu en un projecte, que creu en la seva gent i que no defuig el debat, no s'amaga i no desapareix quan les coses van mal dades. Al contrari, s'ha de fer fort, ha de tornar a casa, ha de cridar la seva gent i ha de tornar-se a presentar. I això és el que fem, tornar-nos a presentar amb il·lusió, amb ganes i, com deia el Salus, amb gent renovada. I escolteu, em fa molta gràcia dir una cosa que sempre ens havien dit a nosaltres, i per una vegada la diré jo. Els mamuts no estan a casa, els mamuts estan a BA, com ha dit el Salus. La gent que fa més de 25 anys gairebé que fa política i que tornen i que volen ser sí o sí un altre cop al Consell, no estan als liberals. No estan. Estan a BA i es tornen a presentar. Si agafeu i mireu les fotos dels anys 90, alguns, fins i tot d'abans del procés preconstituent, ja hi eren i encara hi són. I volen continuar. Que deixin pas als altres, no? Que deixin pas a les generacions més joves, a la gent que tenim ganes d'explicar coses, de defensar nous projectes i que portem un altre tarannà. I és que, a més, ho diuen i no se n'amaguen, com va dir el candidat de BA fa unes setmanes Caldes, que són candidats del segle passat, i és així, són candidats del segle passat, majoritàriament. Nosaltres som un projecte renovat, amb gent que té ganes de defensar el seu país al Consell. Durant tota aquesta campanya, als diferents actes de DA, no és que hi hagi estat, perquè prou de feina tinc amb el nostre, s'ha donat o s'ha repetit una tònica que és sempre fer algun comentari al partit que entenc li tenen més por, que som nosaltres, i ahir, a més, van fer un comentari, podem dir, culinari, parlant de la truitada demòcrata que farien en una parròquia. Jo quasi que us diria que es van equivocar de recepta, perquè volien fer una truitada, el que han fet és un remenat i el que acabaran trobant-se és un trinxat. Un trinxat polític perquè han juntat gent que no tenen res a veure els uns amb els altres, que, com us deia, als anys 90 defensaven models de país totalment diferents i que avui sembla que l'únic que els uneix és continuar lligats al poder i governar.
Han estat tota la precampanya pendents del nostre programa polític, esperant a veure què deien els liberals, què proposaven els liberals, què explicaríem, fins i tot a mi mateix, en una tertúlia a Ràdio i Televisió, el senyor Baró va arribar a confessar que era el secret millor guardat, i és que em fa l'efecte que com fa 4 anys van copiar un model o un projecte o un programa socialdemòcrata a un full de ruta, com deia el Salus, liberal, un full de ruta estratègic com l'Andorra 2020, i això no els ha sortit perquè els ha sortit com un xurro, estan esperant a que sortís el nostre programa per copiar-lo, a veure si d'aquesta vegada els hi sortia bé. Però el missatge que li passo al senyor Baró és que no es preocupi, que per aplicar el bon full de ruta, que ja el tenim per a aquest país, que és l'Andorra 2020, amb el bon projecte, que és el nostre programa, ja ho farem nosaltres, que sabem com fer-ho. No cal que ho facin ells. Som l'única alternativa possible, ADA. I ho dic de veritat, amb tot el respecte pels altres dos partits polítics. I ells ho saben, i per això, des del minut 1 que va començar aquesta precampanya, ens han començat a atacar. Ens han començat a atacar. I això és un símptoma de debilitat i de por. Una por que, a més, la utilitzen contra nosaltres, que si som anacrònics, que si volem anar al passat, que si no sabem, que si som contradictoris amb el que hem estat dient abans de la precampanya, durant la precampanya i ara. Jo diria que nosaltres hem estat molt coherents. Hem estat molt coherents, molt respectuosos, hem explicat un projecte, no hem menystingut amb ningú, no hem menystingut a cap persona, a cap partit polític i a cap col·lectiu. No puc dir el mateix d'ells. No ho puc dir. El senyor Toni Martí, amb un candidat i amic meu i a part càrrec del partit, sense més ni menys, li va dir un dia: el pla ho té molt pla. El pla ho té molt pla. Doncs miri, jo li dic que sí, que ho tenim molt pla. Anem amb un autobús per un camí pla. El seu és un autobús que s'ha parat, que han hagut de baixar per espentar-lo per un camí ple de rocs i que a més fa pujada i de valent. Perquè nosaltres, passi el que passi el dia 1, sortirem guanyadors. Sortirem guanyadors. Tindrem, i estic convençut, més representació de la que avui tenim al Consell General. I per nosaltres, que partim de zero, ja és un pas endavant. No ens conformem amb això, és evident. Quan surts, quan et presentes en unes eleccions, quan portes un programa polític amb el que creus i que creus que és el millor pel país, evidentment et presentes per guanyar. I ho dic sincerament, penso que som l'única alternativa, repeteixo, amb tot el respecte pels altres dos partits polítics. Aquest menysteniment que sovint han tingut o ha tingut el candidat d'EDA per un partit com el nostre, pel Partit Liberal, no només l'ha tingut amb nosaltres, l'ha tingut amb tothom amb qui no ha pensat com ell. Col·lectiu de treballadors públics, treballadors del privat, empresaris, tothom que no pensen com ells és menystingut. I això que fa 4 anys vam parlar d'una altra manera de fer, d'un altre tarannà, d'escoltar la gent, de diàleg, tot això després de 4 anys s'ho han dut al vent, s'ho han portat, tot eren paraules, fins al punt que el programa polític que presenten avui sembla un volum, una enciclopèdia, perquè no han fet tot el que van dir que havien de fer i els ha quedat tanta feina pendent que el programa que heu tingut a les vostres mans, si l'heu pogut fullejar d'EDA, com us deia, sembla un volum d'enciclopèdies. Nosaltres portem un programa concret, portem un programa fruit d'escoltar la gent, de parlar amb els col·lectius, de reflexionar, de corregir les coses que hem fet malament i de tornar a presentar les coses que van començar i que pensem que són les que li calen a aquest país. I són coses des del diàleg. El senyor Toni Martí aquesta campanya s'ha passat dient que només volem fer que parlar. Clar que hem de parlar amb la gent, perquè deixen un país pitjor del que ells se'l van trobar fa 4 anys. Un país dividit, un país amb crispació social i un país en el qual les persones no creuen en els polítics i no creuen en les institucions. I entre les institucions d'aquest país, a més, s'ha perdut la confiança.
El proper diumenge tenim la possibilitat d'acabar amb l'onada taronja. Per acabar amb l'onada taronja, l'única alternativa real som nosaltres, els liberals d'Andorra. I per això és molt important que tots els que esteu aquí, la gent que confia en nosaltres, els nostres candidats, demanin el vot útil. Liberals d'Andorra són l'alternativa, som l'alternativa. Sabem que som, ho hem sabut sempre, liberals. Sabem què volem, ho ha dit el Salus, volem el progrés econòmic per aconseguir una millor redistribució del progrés social. I sabem com ho volem amb el respecte a l'individu, la llibertat individual i el respecte i el diàleg a les persones. En aquesta parròquia, a la capital, el dia 1 hi ha una llista liberal, la que veieu aquí, dues llistes socialdemòcrates, PS i SDP, i una llista socialista, la llista DDA. Perquè és així. I si no, fem una mica de memòria i de trajectòria política, jo no m'invento res, i veiem com algunes d'aquestes persones que avui representen ADA i que ja estaven en els anys 90 al Consell, alguns d'ells fins i tot, com he dit abans, defensant models de país totalment oposats, avui estan junts, però en el cas d'Andorra la Vella són persones que venen d'una trajectòria ideològica socialista. Per tant, tots aquells liberals que encara tenen la vena als ulls i que estan recolzant DA, totes aquelles persones de centre i totes aquelles persones de dreta, també ho dic, sí, de dreta, que no vulguin votar una llista socialista o dues llistes socialdemòcrates, l'única opció a la territorial és la llista de liberals d'Andorra, encapçalada pel Salus Chato i la Ruth Vila. Andorra la Vella, aquesta parròquia, la capital, no ha tingut durant 4 anys veu al Consell. No els ha tingut. I a més, el Salus ho ha explicat molt bé, la llista d'Andorra la Vella, la llista de Andorra la Vella, porta al capdavant dues persones, i si no és així, ja ho negaran, que el dia 2, en cas de victòria, abandonaran el seu escó al Parlament. I com ha dit el Salus, les persones que ocuparan el seu lloc són el 3 i el 4. I això s'ha de dir, i això ho han d'explicar, perquè ara en campanya sembla que estan molt preocupats per la situació de la parròquia, que s'ha d'invertir en la parròquia, que s'ha d'apostar per la parròquia, per la capital d'Andorra la Vella, però no tindran cap problema el dia 2 en abandonar el seu escó al Parlament, de defensar ja la parròquia, la capitalitat i anar-se'n al govern. I si no, que ho expliquin. 4 anys d'aquesta legislatura on la capital, quan ha tingut algun problema, quan la gent de la capital s'ha aixecat i no ha estat d'acord amb les accions que feia aquest govern, encapçalat per Toni Martí i amb aquí aquest comú al capdavant d'una persona que era cònsol enfrontada per un tema com el patapou amb el Toni Martí, els consellers d'Andorra la Vella, d'EDA, no han obert la boca. No se'ls ha sentit, no han escoltat el ciutadà. Aquesta és la manera de defensar la parròquia d'EDA, la parròquia d'Andorra la Vella, al Parlament. I penso que això no es pot tornar a repetir. Per això penso que tenim una candidatura que és de la parròquia, una candidatura que viu a la parròquia, una candidatura que ha crescut i que s'estima aquesta parròquia i que defensarà millor que ningú aquesta parròquia al Consell General. Per últim, parlar de qui està liderant tot això, que és el nostre candidat, el Josep Pintat. Els que el coneixem, o els que hem tingut la sort de començar-lo a conèixer, veiem amb ell tots els valors que tenim com a partit. Una persona seriosa, una persona humil, una persona discreta, una persona que es guanya la vida sense estar vinculat a la política i que si l'endemà del dia 1 ha de tornar a casa amb tots nosaltres perquè el ciutadà no ens vol ni al govern ni al Consell, no tindrà cap problema. No en tindrà cap. Una persona que posa la cara liderant un projecte en el qual pocs hi creien. Una persona que té al voltant
una llista nacional i unes llistes territorials plenes d'il·lusió, de professionalitat i amb les que hi compte. Perquè som un equip. Som un equip, a diferència d'altres. Un detall molt significatiu, i ho he pogut veure aquests dies, la foto de la nostra llista nacional és una foto de tots. Som un equip, compartim un projecte, hem elaborat un programa i això ho farem junts i ho hem fet junts. Gràcies, Josep, per haver aconseguit que aquest somni es faci realitat. Gràcies, Josep, per haver acceptat aquest repte. Gràcies, Josep, per agafar aquesta bandera i animar-nos cada dia. Gràcies, Josep, per no tenir por i creure en aquest país, en un moment en el qual el fàcil hagués estat quedar-se a casa. I és així. Ens va costar convèncer-lo, també s'ha de dir. No perquè no hi cregués, sinó perquè havia de valorar d'altres coses. Agrair també a la seva família que l'hagin recolzat amb aquesta difícil decisió. El nostre candidat és un candidat que projecta responsabilitat d'Estat, que creu en aquest país i que no li tremolarà ni el pols ni la mà de defensar Andorra davant de qui sigui, vetllant sempre pels millors interessos del nostre país. No som antieuropeus, no ho som malgrat el que vulguin dir, som andorrans i volem el millor per a aquest país. I ho direm amb humilitat, però ho direm alt i fort. Andorra s'hi juga molt aquests propers 4 anys. Andorra no pot passar 4 anys més d'improvisacions. Andorra no es pot permetre 4 anys més de DA ni 4 anys de majoria d'aquest partit. Per últim, afegir que el nostre projecte ha vingut per quedar-se. Hem tornat per quedar-nos, per presentar-nos avui, el dia 1, a les properes eleccions, i per presentar-nos a final d'any a les eleccions comunals. Liberals d'Andorra no ha marxat. Liberals d'Andorra ha fet un procés de reflexió, de regeneració, ha agafat embranzida i hem tornat per quedar-nos. Moltes gràcies, un fort aplaudiment pel nostre candidat Josep Pintat, a qui li demano que pugi per la llista nacional. Gràcies.